Hola, per Nadal cada ovella al seu corral, oi? Però tu no ets una ovella, perquè si no els donaries herbetes, oi? I tu els hi dones aperitiu, marisc, rostit, i a sobre els diràs que tastin les neules, els torrons i els polvorons. No, tu no ets una ovella, tu ets una granja d'engreix. I amb quin vi ho regaràs? Finca Barqueres, del celler Tomàs Cosiner, un vi que realment resisteix l'escudella. Ets dels qui creu que el vi blanc és pel marisc i el vi negre per les persones? Superem aquest marc mental, home! A dinars espectaculars, vins espectaculars. I t'explicaré 3 motius pels quals aquest, i no qualsevol altre, seduiran els teus convidats. El primer és que està elaborat amb el raïm de moda, la carinyena. És fresc, delicat i abocador. El segon és que prové d'una sola finca. Veieu que l'etiqueta posa single, vineyard, single, com la teva cosina. I el tercer, l'exclusivitat. Només se n'embotellen 6.000 ampolles. És un vi sincer. Diuen que és perfecte per compartir amb la gent amb qui pots mostrar-te tal com ets. Esperit nadalenc, abandona aquest cos de Grinch. Què? El tastem? Té una olor saborosa, molt rica. A la boca és potent, amb un punt salvatge, despentinat com la finca des d'on surt, però al mateix temps és un vi agradable i multimèdia perquè et servirà per la frescor als entrants i pel punt balsàmic a les postres. Posa'ns un m'agrada si t'agrada. Si vols compartir-lo, serà per nosaltres un regal. I si et subscrius a la pàgina, és com escriure la carta als Reis. Finca Barqueres, de Tomàs Cosiner. Un vi per cantar tranquil, però mira cómo beben los peces en el río. O fum, fum, fum. Recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut i bon Nadal!